edició hi ha entre 650 i 670 persones, entre les dues, 250 de l'Ultra, 400 i poc a la Trail, i això estem molt contents perquè des d'ahir es va respirar un ambient de muntanya, de carreres, la gent del municipi s'ha abocat a tot aquest tipus d'activitats esportives, tenim tot el poble ple, i d'aquesta manera aquesta gent també estem molt contents perquè coneixen les nostres muntanyes i d'una vegada per totes sortim en el món esportiu i queda marcat Setcases com un punt de referència de les curses. És un recorregut espectacular, tindran unes imatges els que volen córrer i gaudir del paisatge espectaculars, encara tenim congestes de neu, és a dir, hi ha rierols, passaran per tot arreu i gaudiran de la natura que tenim aquí a l'Alta Vall del Ter. Ha estat un recorregut molt maco, muntanya pura i dura, i bé, fort bé a dalt, el que m'agrada, i ja està, i molt content de la victòria. I felicitar l'organització perquè ha estat un 10. Mucho viento arriba, no estamos acostumbrados a tanto viento, mucho viento, pero bonito, bonito, me ha gustado, muy técnico, tramos pues, de pararte, pero bueno, bien, me ha gustado. He disfrutado, ha sido un muy buen entreno y un placer correr con Toti. Bueno, la cursa l'hem fet pràcticament tota l'estona junts, ell poder a la pujada anava una miqueta més suelto, a la baixada anava una mica més conservador, se m'ha enganxat a darrere i aquest tall de baixada anàvem tots dos molt ràpids i hem dit què fem? I bueno, ha sigut un plaer córrer amb ell. La tàctica ha sigut sortir tranquil·lament, ja que hi havia molt de desnivell, i anar mantinguent i fins a acabar en bones condicions perquè al final les baixades sempre són molt dures.